segona catalana, el senyor masculí del club bàsquet Sant Eugeni. Cedirem el torn de paraula al president del club, Clar Càssimes Miquel, que vol aprofitar per dir unes paraules. Hola, bona tarda. Benvinguts a tots a aquesta presentació. La veritat és que fa gràcia perquè és el sisè any que portem des de l'arrencada de l'equip sènior, del primer equip, i no havíem fet una presentació com aquesta. Per tant, jo vaig comentar amb en Blanc que és important fer poble, és important veure com aquest equip, aquest primer equip i tota aquesta canalla, que ja en tenim 20 apuntats ja a l'escola i a aquests dos equips petits, i l'equip femení, i també l'equip sènior masculí que hi havia hagut fa dos anys quan la Lliga, doncs fa gràcia poder fer una presentació i fer poble, que és important. Res, volia fer una mica d'història, però molt ràpid, eh? L'any 99 és quan es va fundar aquest club, vull dir que estem parlant de fa 19 anys, i això ja havia arrencat molts anys enrere. Per què? Perquè hi havia un grup de pares de l'AMPA del Col·legi Públic de Cim Verdaguer, temporada, que també és d'agrair. I des de fa dos o tres anys també, gràcies als entrenadors que hem anat tenint aquests temps, amb en Pau, en Eloi, en Biel, en Jordi, en Xevi, tots en Pere Petit, tots els que han fet d'entrenadors aquests anys, doncs hem aconseguit que amb l'escoleta que aquest matí hem jugat i hem fet un paperàs. I amb aquests equips que van vestits igual, però cada dissabte estan jugant per aquí a la comarca i ho estan fent superbé. I l'escoleta el que està fent és una trobada tant en tant. Per tant, això ens omple d'orgull com a club, fem molt poble, jo crec que estem fent poble, estem ajudant que la vida social i esportiva del poble millori, i també jo diria que també us ha anat molt bé el fet que aquest equip que tenim ara del Centre Sènior Masculí, doncs aquests últims anys amb aquesta projecció que ha tingut i la repercussió que ha tingut inclús a nivell de premsa, doncs ha fet bé que el poble, i això ho hem anat consolidant, hem fet que any rere any la gent dels Sants Eugenencs i la gent de la comarca conegui el nostre projecte, i és molt d'agrair, és molt d'agrair perquè hem omplert molts partits i agrair també a un camí que ja ha estat tots aquests 6 anys primer i a segona línia i donant força a l'equip com sempre. Aquests nens, ja de ben petits, doncs estem transmetent tots els valors que comporten bàsicament el parc.
coneixeu de CD, moltes gràcies. Primer de tot, en agraïment a l'Ajuntament de Santa Eugènia, més explícitament doncs, en Joan com a regidor i a l'Anna com a alcaldessa, aprofitant que aquest, com a sisè any, no, és el primer any que fem presentació. He volgut tenir un petit detall per agrair, després de tot aquest temps, no, d'aquests sis anys, tant les facilitats, com la flexibilitat, com l'accessibilitat que han tingut sempre nosaltres i de part de la Junta del Club i de tot el Sant Eugènia, doncs, fer-vos entrega d'aquest detall. Thank you.